secret i, per tant, fent-nos patir i molt. Mentre ells decideixen qui és el guanyador d'este 47 concurs internacional de paella valenciana que es celebra, com bé has dit, així a Sueca, més de 600 persones esperen ansioses per poder tastar, per poder disfrutar menjant aquestes paelles. Han sigut, en total, 45 les paelles cuinades per professionals. Bé, disculpeu, sembla que n'hi ha gent que no pot respectar el treball que portem tot el matí realitzant així un equip de Canal 9. Me parece increíble lo que estáis haciendo, ¿eh? Moltes gràcies, Lorena. Perfecte treball. De moment, nosaltres parlem d'humor, sàtira i crítica, de la mà de Dario Fo, anit a Tavernes de la Valldigna. El dramaturg italià, Premi Nobel de Literatura, va delectar al públic amb un monòleg improvisat, irreverent i provocador. Fo va fer tota una